Ha sigut un partit, jo crec que força igualat. La primera part hem vist un Manresa potser amb més dubtes, més problemes defensivament parlant, no hem entès ben bé el concepte que havien de fer de pressió, però bueno, hem tingut la pilota, hem creat ocasions com per anar 0-3, jo crec que tranquil·la en la mitja part, però ens hem trobat al 0-1, després ens han empatat i bueno, sembla que no anem a donar la volta, però la segona part l'equip ha sortit força concentrat. Les ocasions que hem tingut, que eren les importants, s'han acabat en gol. Ha ajudat molt el penal aquest, que ha sigut, considero clar, ha ajudat molt al resultat final i bueno, crec que la segona part l'hem tingut més a la nostra abast, però bueno, l'Artés ha sigut un equip que ha disputat el partit des del primer minut, no ha baixat els braços i la segona part també ens han donat problemes. A la primera part hem sortit una mica despistadetes, però hem fet un canvi tàctic, hem començat amb un 4-3-3 i després hem passat amb dos pivots i hem tingut últims 20 minutets de la primera part, que sembla que hem dominat més. S'ha anat 1-1 al descans i després, segona part, hem tornat a sortir dormides i considero que hi ha hagut una falta aquí al mig del camp que l'àrbitre hauria d'haver sancionat i a partir d'aquí ha vingut el penal i després l'1-3 que ja ens ha matat. Bueno, en definitiva penso que ha estat bastant igualat i com un bon derbi s'ha decidit per detalls. Por los objetivos que tiene este equipo, que va partido a partido, pero lo que queremos es que esté en la parte alta para ver al final de temporada qué es lo que puede hacer, si puede subir de categoría, que es lo que pretendemos. Sí, no, nosaltres tenim un futbol base bastant important, estem bastant contents pel futbol base que fem i una miqueta doncs, per poder nutrir doncs, aquests primers equips.